Bones notícies per a les pimes de la Comunitat Valenciana. L'Institut Valencià de Finances invertís en la teua pime a través de préstecs bonificats amb fins a un 20% no reembolsable per a donar suport als teus projectes d'inversió i impulsar el creixement i la competitivitat de la teua empresa, amb un finançament de fins a 5 milions d'euros. Termines de fins a 10 anys. Un interès de l'1% i sense comissions. Sol·licita la teua línia IBF i invertix PIME en préstamos.ibf.es de la forma més ràpida i senzilla. Pimes de la Comunitat Valenciana. Així estem. Grup IBF. 2.835 empreses finançades en 2021. I la teua? Producte finançat per la Unió Europea a través del FEDER de la Comunitat Valenciana 2014-2020 com a part de la resposta de la Unió a la pandèmia de la Covid-19. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.